Estic aquí al carrer de l'Agricultura, on recentment s'ha imposat una sanció amb una persona fruit d'un abocament incontrolat que vam tenir les darreres setmanes. He de recordar que tenim equipaments al municipi, així com serveis per tal que això no passi. Equipaments com la deixalleria o també serveis com la recollida de voluminosos a domicili, que és gratuït. Des de l'Ajuntament, tolerància zero a l'incivisme. L'espai públic hem de recordar que és l'espai de tots i de totes, i entre tots i totes l'hem de mantenir net. Per tant, demano la col·laboració ciutadana. En el cas que veieu alguna persona que fa un abocament incontrolat, sisplau, dirigiu-vos a la policia local i confidencialment podreu donar totes les indicacions, les dades, el lloc de la persona que heu vist que està fent aquest abocament incontrolat. No només s'ha sancionat l'abocament d'aquest punt del carrer de l'Agricultura, sinó que també s'han sancionat d'altres abocaments incontrolats en diferents punts del municipi. Recordo que les sancions van fins als 3.000 euros i que ha estat fruit el fet de sancionar de la col·laboració entre la policia local i els professionals que treballen a l'Ajuntament d'Espai Públic. Per mantenir el poble net i cuidat, per salubritat, per civisme, sisplau, fem-ho bé.